Avui anirem fins a la Casa de la Vila de Perpinyà per veure no una obra, sinó tres. El pas d'Anibal per Rosselló, el jurament de Joan II i l'obra després de la victòria de Parets Tortes. Aquestes tres peces, obres del pintor Henri Perrault, conformen la decoració de la sala del ple de la Casa de la Vila de Perpinyà. Avui ens interessarem el significat d'aquest conjunt de tres obres. De fet, aquestes tres obres ens parlen de la pràctica del poder al llarg de 2.000 anys d'història. La primera obra ens ensenya el poder dividit del temps de les tribus, unes tribus governades pel paganisme. La segona obra ens ensenya el poder feudal amb un rei i els seus súbdits organitzats en confraries i, sobretot, amb un déu cristià omnipresent. La tercera obra ens ensenya el poder del poble, un poble governat per si mateix a través la república i amb una nova religió, la nació. Una sola de les tres peces té representat la mainada, la darrera, ja que per Perrault, com per les autoritats de la Tercera República, l'únic futur possible pel nostre país és la república i, sobretot, l'amor de la nació.